caleta de la Lili. Un repartiment desastrós. Això ja està, Lili. Les magdalenes estan a punt per anar al forn. Que trigaran molt a fer-se. No gaire, Lili. Estaran en un 3 i no res. Això espero. Què passa, Gavi? Guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare. D'acord? D'acord, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Corre! Guaita, Gavi, uns guants. Potser són uns guants per rentar els plats. O potser són uns guants per tenir les mans calentetes. O potser són uns guants per anar tocat i posat. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Puja la vella de Lila, Lili. Estem a punt de salpar. Guaiteu, això. No hi ha ni un núvol al cel. No se'n veu cap, no? Podria passar-m'hi el dia mirant aquest cel. De fet, això em sembla que faré. Terra a la vista! Gràcies, Salat. De res, mariners. Anem, Gavi. Anem al Cafè Escopinya a fer un batut d'aquells tan bons. Hola, Iona. Hola, Lili. Hola, Gavi. 2 batuts de maduixa, sisplau. Ara us els porto, estimats meus. Atxum! Hola, Lloca. Hola, Lili. Un paquet per la Iona. Atxum! Tu no estàs bé, Lloca. Hauries de descansar brigada i amb una tassa de cacau. Però és que he de fer el repartiment. I no et podria substituir algú? Però aquí, el meu tren no és fàcil de portar, sabeu? Podria fer-ho jo. No deu ser pas tan difícil portar un trenet. Decidit, doncs. Un moment. Apa, tu estiga't aquí, Lloca, i deixa'm fer la feina a mi. Ai, mareta meva. No pateixis, Lloca. En Gavi i jo també ajudarem la Iona. Atxum! Ulleres de conduir posades. I ara, si tingués uns guants per no tenir fred a les mans... Què et semblen aquests, Iona? Ostres, gràcies, estimada. Au. Oh! Aviat ho tindré per la mà, això de fer en aquest trenet. Diria que això és la marxa enrere, Iona. Ja ho sabia. Ai, mareta. De vegades, un gos de mare ha de descansar una mica, oi, fraret? Què és aquest soroll? Sembla el tren de la Lloca, però... Entrega'm el gos salat! Pels cavallets de mar! Que era la Iona la que portava el tren? Vaig a veure què coi passa. Iona, no ens hem aturat a entregar-li la carta en Salat. Ja ho farem a la tornada, Cuca. Recull de mica. Voldria un ram de flors blaves, sisplau, ratolins. Entrega'm els Que era la Iona la que portava el tren de la Lloca. Atureu aquest tren! Anem-los darrere. També ens hem saltat els ratolins, Iona. Ho tinc tot controlat, estimada. Una miqueta d'aigua dents de lleó? Entrega'm el gos! Qui ho ha dit, això? Oh, sisplau, no cal aplaudir. Bé, ja que insisteixen. Entrega per l'os! Perdó, què ha dit? Atureu aquest tren! Iona, vas massa de pressa. Tens raó, estimada, però no sé com es frena, això. Estira la palanca. Ostres!
Esteu bé, estimats. Sí, Iona. Ah, encara sort. Va tu, els 7 mars, es pot saber què passa aquí, mariners? Hola, amics meus. He estat una ximpleta. Volia ajudar la Lloca a fer el repartiment, però em sembla que no me n'he sortit gens bé. Atxum! Lloca, m'he equivocat en pensar que sabria conduir el teu tren. Tranquil·la, tornaré a encarrilar el trenet amb el meu helicòpter. Atxum! Quan en trobi més bé. Encara tenim entregues per fer, Iona. Una carta per ensalat. Gràcies, Iona. Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. Ja estan les magdalenes, pare? Ja estan fetes, Lili. Me'n puc menjar una? I és clar que sí. Mmm,